Bon dia a tothom. Benvingut a la Diputació de Barcelona, que és la seva casa. Moltes gràcies per la seva assistència. Bon dia. Es procedeix a la constitució de la nova corporació de la Diputació de Barcelona, d'acord amb els resultats obtinguts en les darreres eleccions locals celebrades el 24 de maig de 2015 i segons les certificacions emeses per les 14 juntes electorals de zona de Barcelona. En primer lloc, d'acord amb el que disposa l'article 207.1 de la Llei Orgànica 5.985 de 19 de juny de règim electoral general, s'ha de procedir a la constitució de la mesa d'edat, integrada pels diputats de major i menor edat presents en l'acte. En el present cas, la mesa d'edat queda constituïda pel senyor Ramon Riera Macia, diputat electe de major edat, que actuarà com a president de la mesa, i per la senyora Maria Rovira i Torrents, diputada electa de menor edat, qui actuarà com a membre de la mesa. El senyor Ramon Riera Macia, sisplau. Juro per la meva consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de Barcelona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La senyora Maria Rovira Torrents, sisplau. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de Barcelona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo que treballarem per assolir la independència, el socialisme i el feminisme del conjunt dels països catalans. Molt bé, doncs queda constituïda la mesa d'edat. En aquest moment solemne de la Constitució de la Diputació de Barcelona, saludar les autoritats, diputades, diputats electes, amics i amigues. Iniciem la sessió de Constitució del plenari de la Diputació de Barcelona, que és d'acord a la Constitució i a l'Estatut de Catalunya, el govern representatiu dels ens locals provincial composat pels municipis del seu territori. Tots ells escollits pels membres i regidors de la província de Barcelona, procedirem a constituir la corporació i a l'elecció del seu president. La Diputació de Barcelona, amb alts i baixos, té una història de dos segles. Des dels inicis del segle XX, aquesta corporació ha jugat un paper en la modernització de la societat catalana i de les seves institucions públiques locals. No cal recordar per què ho hem celebrat aquest darrer any, amb ocasió de l'aniversari de la Mancomunitat, el que fou la tasca modernitzadora i democràtica de personalitats com Enric Prat de la Riba o Josep Puig i Cadafalch. Més proper a nosaltres és el que significa la Diputació de Barcelona en la transició democràtica com a fonament material de la reconstrucció de la Generalitat Republicana dins del marc de la monarquia democràtica. Les figures dels presidents Josep Tarradellas o la de Francesc Martí Jusmet són part de la història del nostre país. I no voldria deixar de reconèixer la tasca que han fet tots els presidents de la Diputació de Barcelona en les darreres dècades. Més enllà de les ideologies i de les diferències, sempre en aquesta casa ha estat un lloc de trobada i d'entesa, de serveis als ajuntaments com els ajuntaments volen ser servits. Tots els presidents que jo he conegut, Manel Royes, Josep Montilla, Celestino Corbacho, Antoni Foguer i Salvador Esteve, cadascú amb el seu estil personal, cadascú amb la seva pròpia trajectòria, han aportat la seva part a la contínua adaptació
de la nostra institució a les noves necessitats dels municipis catalans. I ara, avui, ens correspondrà escollir el que serà el 82è president de la Diputació, el que li desitjo sort i encert. I a tots vostès els voldria traslladar, per acabar la meva intervenció, la convicció que els que coneixem aquesta casa ens l'estimem i els que arribeu per primera vegada us l'estimareu. Aquesta casa, més enllà dels tòpics, aquesta institució, discreta fins i tot exageradament, és el fidel company que tenen els nostres ajuntaments a l'hora de donar servei als ciutadans en aquests moments difícils, com hem viscut per les crisis, etc. Moltes gràcies i procedirem a prendre jurament dels membres electes. Atès que ja s'ha constituït la mesa d'edat, d'acord amb l'article 207.1 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general, atès que tots els membres electes han presentat les declaracions de béns i drets patrimonials i sobre causes de possibles incompatibilitats i d'activitats que els proporcionin o puguin proporcionar ingressos econòmics legalment exigides a l'article 75.7 de la Llei 7/85 de 2 d'abril, que és reguladora de les bases de règim local, i a l'article 163.1 del Decret Legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Atès que s'han comprovat les credencials dels membres electes atorgades per les 14 juntes electorals de zona de Barcelona i, per tant, a continuació, la Secretaria General de la Diputació de Barcelona anomenarà les diputades i els diputats electes per ordre de col·locació dels partits polítics, coalicions o federacions de partits que van obtenir representació en aquesta Diputació, en base a les certificacions emeses per les 14 juntes electorals de zona. Concretament, es procedirà a nomenar per ordre de major a menor número de membres representants de cadascun dels diferents partits, coalicions i federacions de partits amb representació en aquesta corporació local. Aquests efectes, per part de cadascun de les diputades o diputats, es procedirà des dels seus seients a realitzar optativament jurament o promesa del càrrec de diputada o diputat. Per això, els electes podran contestar «sí juro», «sí prometo», admetent-se la fórmula de «sí per imperatiu legal». Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada o diputat amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? La llista de les senyores diputades i els senyors diputats electes és la següent. Per part de la Federació Convergència i Unió, senyora Meritxell Budó i Pla. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Jesús Calderé i Palau. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Marc Castells i Berzosa. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Jaume Ciurana i Llevadot. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyora Mercè Conesa i Pagès. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyora Teresa Maria Fandos i Pallà. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Joaquim Forn i Chiarello. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Miquel Forns i Fuster. Sí, ho prometo per imperatiu legal i em comprometo a treballar pel progrés social i econòmic del territori i pel procés sobiranista de Catalunya. Senyor Joan Carles García i Cañizares. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Valentí Junyent i Torres. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyora Laura Martínez i Portell. Sí, juro. Senyora Sònia Recasens i Alzina. Sí, prometo. Senyor Ramon Riera i Bruch. Sí, per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Josep Salom i Gés. Ho prometo per imperatiu legal. Per part de la coalició electoral Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Senyor Isaac Albert Diagut. Prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana nacionalment lliure i socialment justa.
Senyora Blanca Arbell i Bruguerola. Ho prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana lliure i socialment justa. Senyor Jordi Fàbrega i Colomer. Ho prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana nacionalment lliure i socialment justa. Senyora Rosa Fontaner i Vilà. Prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana lliure i socialment justa. Senyor Antoni García i Acero. Prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir una República Catalana lliure i socialment justa. Senyor Dionís Guiteras i Rubio. Ho prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per una Catalunya i una República socialment justa i nacionalment equilibrada. Us demano disculpes, m'he quedat en blanc. Senyor Rafael Humet i Ventallol. Sí, per imperatiu legal ho prometo. I manifesto que treballaré per assolir la República Catalana lliure i socialment justa. Senyor Oriol Lladó i Esteller. Prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana lliure i socialment justa. Senyor Josep Ramon Mut i Bosque. Prometo per imperatiu legal i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana nacionalment lliure i socialment justa. Senyor Juanjo Puigcorbé i Benages. Per imperatiu legal ho prometo i manifesto que seguiria treballant per assolir la República Catalana lliure i socialment justa. Senyor Martí Pujol i Casals. Per imperatiu legal ho prometo i manifesto que treballaré per assolir la República Catalana lliure i socialment justa. Per part de la coalició electoral, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, senyora Montserrat Ballarín i Espunya. Sí, ho prometo. Senyor Jordi Ballart i Pastor. Sí, ho prometo. Senyora Pilar Díez i Romero. Sí, ho prometo. Senyora Ana María del Puy del Frago i Vares. Sí, ho prometo. Senyor Miquel González i Monforte. Sí, ho prometo. Senyora Núria Marín i Martínez. Sí, ho prometo. Senyor Josep Monràs i Galindo. Sí, ho prometo. Senyora Núria Parlon i Gil. Sí, ho prometo. Senyor Carles Ruiz i Novella. Sí, ho prometo. Senyor Lluís Tomàs i Moreno. Sí, prometo. Per part de la coalició electoral, Entesa. Senyor Jaume Asens i Llodrà. Sí, prometo per imperatiu legal i fins que Catalunya no pugui assolir la seva llibertat com a poble. Senyor Arnau Funes i Romero. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Senyora Maria de los Ángeles Gallardo i Borrega. Sí, per imperatiu legal. Senyora Isabel García i Ripoll. Sí, ho prometo. Senyora Laura Pérez i Castaño. Per imperatiu legal ho prometo. Senyor Carlos Rodríguez i Herencia. Sí, per imperatiu legal prometo. Senyora Alexandra Sevilla i Olivera. Sí, per imperatiu legal. Per part del Partit Popular, Partido Popular, senyor Xavier García Albiol. Sí, ho juro. Senyor Manuel Reyes López. Sí, juro. Per part del Partit Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, senyor Miguel Ángel Ibáñez Giner. Sí, ho prometo. Senyora Sonia Sierra Infante. Sí, lo prometo. Senyor Salvador Tobar Funes. Sí, juro. Per part de la coalició electoral, candidatura d'Unitat Popular, Poble Actiu. Senyor Joaquim Jesús Duran i Redondo. Per imperatiu legal, sí, ho prometo. Senyora Eulàlia Sabaté i Díaz. Per imperatiu legal, ho prometo. Bé,
Queda legalment constituïda la nova corporació de la Diputació de Barcelona d'acord amb les normes que regula l'article 207.1 de la Llei Orgànica 5/85 de 19 de juny sobre règim electoral general i l'article 57 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre pel qual s'aprova el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals. A continuació, es procedirà a l'elecció de la presidenta o president de la Diputació de Barcelona d'acord amb el que disposa l'article 207.2 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General. En primer lloc, es procedirà a la proclamació de les candidates o candidats a la presidència de la Diputació de Barcelona. Per tant, la presidència de la mesa d'edat preguntarà als representants de cadascun dels partits, federacions de partits o coalicions que han obtingut representació si accepta o no presentar candidatura a la presidència de la Diputació de Barcelona per ordre de menor a major representació en el consistori. Il·lustríssima senyora Eulària Sabater i Díaz, diputada per la coalició electoral Candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu. Presenteu candidata o candidat a la presidència de la Diputació de Barcelona? Sí, presentem. Il·lustríssim senyor... Quin nom presenten? Jo mateixa, Eulàlia Sabater. Il·lustríssim senyor Miguel Ángel Ibáñez i Giné, diputat del Partit Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. Presenteu candidat o candidata a la presidència de la Diputació de Barcelona? No presentem candidatura. Bé. Il·lustríssim senyor Xavier García Albiol, diputat del Partit Popular... Partit Popular, presenteu candidat o candidata a la presidència de la Diputació de Barcelona? No presentem candidatura ni donarem suport a cap candidat. Il·lustríssim senyor Arnau Funes i Romero, diputat per la coalició electoral Entesa, presenteu candidat o candidata a la presidència de la Diputació de Barcelona? No, no presentem candidat. Il·lustríssima senyora Pilar Díaz i Romero, diputada per la coalició electoral Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Presenteu candidat o candidat a la presidència de la Diputació de Barcelona? El grup socialista a la Diputació no presenta candidat o candidat a la presidència. Il·lustríssim senyor Dionís Guiteras i Rubio, diputat per la coalició electoral Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Presenteu candidat o candidata a la presidència de la Diputació de Barcelona? No presentarem candidat a la Diputació de Barcelona. Il·lustríssim senyor Joan Carles García Cañizares, diputat per la Federació Convergència i Unió. Presenteu candidata o candidat a la presidència de la Diputació de Barcelona? Sí, presentem la Mercè Conesa i Pagès com a candidata a la presidència. Molt bé. Perfecte. Per tant, són candidats, són en aquest cas candidates a la presidència de la Diputació de Barcelona, les diputades... Senyora Mercè Conesa i Pagès i senyora Laia Sabater i Díaz. A continuació, es procedirà a la votació per a l'elecció de la presidenta, en aquest cas presidenta, de la Diputació mitjançant votació secreta i d'acord amb les normes següents. Totes les diputades i diputats presents tenen un sobre i un paper en blanc perquè escriguin el nom i cognoms de qualsevol de les candidates abans assenyalades. Només pot donar-se el vot a una de les candidates o candidats proclamats. S'admet la possibilitat de lliurar la papereta en blanc si algú de les diputades o diputats així ho desitja, en aquest cas computarà com a vot en blanc. Les paperetes que continguin noms o referències diferents als noms i cognoms de qualsevol de les candidates o candidats proclamats per a l'elecció de la presidenta de la Diputació de Barcelona es computarà com a vot nul. Les paperetes s'introduiran en el sobre i es tancarà. La secretaria general anomenarà individualment a cadascun de les diputades o diputats presents de major o menor representació en el consistori, els quals es dirigiran a la mesa presidencial i introduiran el seu sobre a l'urna. Votaran en darrer lloc els membres de la mesa d'edat. Si algun dels candidats, candidates a la presidència d'aquesta corporació obtingués la majoria absoluta del nombre legal de membres d'aquesta corporació, és a dir, que obtingués com a mínim 26 vots
al seu favor, serà proclamat presidenta de la Diputació de Barcelona. Per realitzar la votació, les diputades i diputats s'aproparan a la mesa presidencial i procediran a introduir el sobre dins de l'urna. Ara es cridarà, senyores diputats i senyors diputats. Per part de la Federació Convergència i Unió, senyora Meritxell Budó i Pla. Senyor Jesús Calderé i Palau. Senyor Marc Castells i Berzosa. Senyor Jaume Ciurana i Llevadot. Senyora Mercè Conesa i Pagès. Senyora Teresa Maria Fandos i Pallà. Senyor Josep Forns i Fuster. Perdó. Senyor Joaquim Forn i Chiarello. Senyor Josep Forns i Fuster. És Miquel. Perdó, Miquel. Senyor Joan Carles García i Cañizares. Senyor Valentí Junyent i Torres. Senyora Laura Martínez i Portell. Senyora Sònia Recasens i Alzina. Senyor Ramon Riera i Bruch. Senyor Josep Salom i Gés. Per part de la coalició electoral Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Senyor Isaac Albert i Agut. Senyora Blanca Arbell i Brugarola. Senyor Jordi Fàbrega i Colomer. Senyora Rosa Fontaner i Vilà. Senyor Antonio García y Acero. Senyor Dionís Guiteras i Rubio. Senyor Rafael Humet i Ventallol. Senyor Oriol Lladó i Esteller. Senyor Josep Ramon Mut i Bosque. Senyor
Senyor Juanjo Puigcorbé i Benages. Senyor Martí Pujol i Casals. Per part de la coalició electoral Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, senyora Montserrat Ballarín i Espunya. Senyor Jordi Ballart i Pastor. Senyora Pilar Díez i Romero. Senyora Ana María del Puy del Frago Ibares. Senyor Miquel González i Monforte. Senyora Núria Marín i Martínez. Senyor Josep Monràs i Galindo. Senyora Núria Parlon i Gil. Senyor Carles Ruiz i Novella. Senyor Lluís Tomàs i Moreno. Per part de la coalició electoral Entesa, senyor Jaume Asens i Llodrà. Senyor Arnau Funes i Romero. Senyora María de los Ángeles Gallardo i Borrega. Senyora Isabel García i Ripoll. Senyora Laura Pérez i Castaño. Senyor Carles Rodríguez i Herencia. Senyora
Alexandra Sevilla i Oliveras. Per part del Partit Popular, Partido Popular, senyor Xavier García Albiol. Senyor Manuel Reyes López. Per part del Partit Ciutadans, Partido por la Ciudadanía, senyor Miguel Ángel Ibáñez Giner. Senyora Sònia Sierra Infante. Senyor Salvador Tobar Funes. Per part de la coalició electoral, candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu, senyor Joaquim Jesús Duran i Redondo. Senyora Eulàlia Sabater i Díaz. Per part dels membres de la mesa d'edat, senyora Maria Rovira i Torrents. I senyor Ramon Riera Macià. Ara es procedirà a l'escrutini dels vots emesos per les diputades i diputats presents per a l'elecció de la presidència. El membre de menor edat de la mesa, il·lustríssima senyora Maria Rovira i Torrents, obrirà l'urna, ja l'ha obert, extraurà els vots emesos i llegirà les paperetes en veu alta. Eulàlia Sabater. En blanc. Eulàlia Sabater. Eulàlia Sabater. En blanc. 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 En blanc.
En blanc. En blanc. Mercè Conesa. Mercè Conesa. En blanc. Mercè Conesa. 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 El resultat ha estat el següent. Vots emesos, 51.
Vots en blanc, 13. Vots a favor de la justíssima senyora Mercè Conesa i Pagès, 35. I vots a favor de la senyora Eulàlia Sabater i Díaz, 3. Bé, queda proclamada presidenta de la Diputació de Barcelona per haver obtingut la majoria absoluta dels vots del nombre legal de membres d'aquesta corporació, la il·lustríssima senyora Mercè Conesa i Pagès. Moltíssima senyora Mercè Conesa i Pagès, accepteu el càrrec de presidenta de la Diputació de Barcelona per al qual heu estat anomenada per voluntat d'aquesta? Sí, accepto. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de presidenta de la Diputació de Barcelona. Prometo, també per imperatiu legal, la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyores i senyors, diputats i diputades, benvinguts, doncs, a la continuació d'aquest plenari de constitució d'aquesta corporació. Em plau, en aquest moment, donar el torn de paraula als diferents grups polítics representats i, per tant, tot seguit, vull donar la paraula a la il·lustríssima senyora Maria Rovira Torrents com a representant de la coalició electoral Candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu. Té la paraula. Bé, bon dia a tots i totes les presents avui en aquest ple de Constitució de la Diputació. També a aquelles persones treballadores de la Diputació que sé que ens estan seguint. Bé, per primer cop a la història, les candidatures de Poble Actiu serem presents a les quatre diputacions en què van esquarterar fa segles aquest tros de país en el que vivim sota dominació espanyola. És per això que quan fa uns moments hem hagut de prometre el càrrec, ho hem fet per imperatiu legal.
La segona restauració borbònica del 1978 ens obliga, encara avui, els catalans i catalanes, de sotmetre'ns al seu poder, guanyat per la força de les armes i la imposició. Però tots i aquests 300 anys d'ocupació i intent de genocidi, encara restem aquí. I estem més decidits que mai a posar fi a aquest sotmetiment i a iniciar d'una vegada per totes el nostre camí cap a la plena consecució dels nostres drets més elementals, com a classe, com a dones i com a poble. Per les persones que formem part de les candidatures de Poble Actiu, no ens és còmode de participar d'aquesta institució, en tant en quant aquesta representa l'esglau fonamental del procés d'uniformització estatal que facilita la imposició del sistema capitalista i la reproducció i perpetuació del sistema patriarcal sobre les nostres esquenes. Però tres segles després de la conquesta castellana, des de la candidatura Unitat Popular i les candidatures alternatives del Vallès, reivindiquem un ens democràtic que defensi els interessos dels municipis, partint de l'autonomia de cadascun dels pobles i ciutats per tal de fer força i desenvolupar-se com a territori. Una lògica totalment inversa a la de la institució en la que avui prenem possessió. Des del caràcter municipalista de les CUP i de les candidatures alternatives del Vallès, entenem i defensem l'autonomia municipal, així com plantegem també les vegueries com a espai territorial de coordinació per a un desenvolupament dels municipis que cobreixi les necessitats de la classe treballadora del nostre poble. Alhora, creiem que aquests i aquestes han de poder participar en la presa de decisions públiques, sempre. De fet, no estem proposant res d'innovador. Plantegem la recuperació de l'essència del poder local que va caracteritzar l'organització del territori als diversos pobles de la Mediterrània i que va servir des de progrés del nostre país fins a la seva conquesta i sotmetiment per part de la corona espanyola. Des del primer dia que les CUP i les CAP tenim presència a les diputacions, volem exigir la seva dissolució i l'articulació de les vegueries, com aquelles institucions ajustades als àmbits territorials naturals de les nostres relacions socials, culturals, polítiques i econòmiques, que siguin, per tant, la base d'articulació nacional dels Països Catalans. Una estructuració que parteix de la base, del municipi, com a element natural de relació entre persones i que s'articula a través de les vegueries com a espais de desenvolupament i creació que componen aquests rics i diversos territoris del nostre país. Partim de la cooperació local i territorial i de la participació democràtica com els principals motors de desenvolupament per la transformació social i econòmica que ha de posar fi a les desigualtats socials que promou l'actual sistema de dominació social, econòmic i patriarcal. Avui, doncs, toca parlar del present. I el present ve marcat, com portem denunciant des dels darrers anys, des de les candidatures rupturistes, per tres crisis sistèmiques, determinades per la crisi capitalista i per la crisi de legitimitat del règim del 78, que ens nega els nostres drets més fonamentals. La primera d'aquestes crisis és l'econòmica. No cal fer ara tot un detall de les dades estadístiques que demostren la difícil situació que patim en pròpia pell les classes populars, des de les xifres d'atur fins a les de la pobresa o fam. De fet, una crisi econòmica que, recordem, no és crisi, és el sistema cínic que ens assassina, que es diu capitalisme. Per tant, entenem que cal urgentment un canvi de model socioeconòmic i d'estructures productives i reproductives que signifiquin una ruptura amb l'estatus quo actual, amb el sistema capitalista i també amb el sistema patriarcal. De ben segur, i contradient moltes veus que criden molt últimament, la independència d'aquest tros del país en el que vivim és un dels instruments més útils i necessaris ara mateix per poder iniciar un procés constituent que permeti poder decidir lliurement entre tot el poble quin model d'estat volem construir per les futures generacions. Per poder, en definitiva, tenir la vida digna que ens mereixem. I és així que d'aquesta primera crisi socioeconòmica passem a la segona crisi que vivim actualment, la crisi nacional. Precisament, en l'actual conjuntura, les diputacions es troben enmig d'un procés contradictori.
Per una banda, el procés que anhelem els catalans i les catalanes que respectem la democràcia, que no és res més que el dret de poder decidir lliurement el nostre futur com a poble. I, per altra banda, una nova ofensiva recentralitzadora i uniformitzadora de l'estat espanyol que, a través de la Ley de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, pretén utilitzar les diputacions un cop més en la història com aquelles institucions que manlleven l'autonomia local i centralitzen i uniformitzen l'administració. Així doncs, la Diputació de Barcelona ha de posicionar-se en una de les dues direccions que marca la cruïlla actual. O aposta per seguir el camí decidit per la majoria de municipis i persones de Catalunya de trencar amb el règim del 78 i iniciar un procés constituent, o seguint la submissió i l'acatament de les imposicions de l'estat espanyol per ordre de la Troika per aprofundir en aquest règim basat en l'uniformització i la centralització. Per això volem que quedi molt clar que des de les candidatures de Poble Actiu treballarem per una major distribució de la riquesa i el treball, una distribució per les classes populars de totes les viles i totes les ciutats de la província de Barcelona. I d'aquesta cruïlla històrica que vivim, enllacem amb la tercera i darrera crisi que estem patint actualment, que és la crisi democràtica. Les institucions creades per la darrera restauració viuen els seus moments de pitjor legitimitat. Segurament, aquesta tercera crisi no s'entén sense les dues primeres. És per això que l'hem deixat també pel final. La política d'austeritat dictada pel capital s'ha imposat un cop més per la força. Una política d'austeritat que ha causat estralls entre les classes populars coincidint amb l'actual i nova crisi cíclica del capitalisme. I que davant d'aquesta inoperativitat de l'esfera pública, lligada de mans al capital i la corrupció, per respondre als interessos i a les necessitats de les classes populars, ha perdut encara la poca credibilitat que tenia. Una legitimitat, doncs, tocada de mort. Si a sobre hi afegim els centenars de casos de corrupció que afecten el nostre país. Vergonya. És per tot això que un dels nostres principals objectius serà aixecar catifes i obrir finestres i armaris, alhora que també voldrem combatre l'emergència social del conjunt del nostre territori. Perquè, a més, les diputacions són les institucions que tenim al nostre país que més opacitat presenten. El poble no té cap mena de coneixement del que s'està parlant avui aquí ni del per què serveix aquesta institució. És per això que no venim aquí a escalfar la cadira, sinó que venim disposats a treballar, perquè més enllà de presentar propostes i opinar les possibles propostes que presentin la resta de forces polítiques i el govern, traslladarem al carrer el que aquí hi passa. Deixa de passar, s'explica o es calla voluntàriament, perquè n'estem fartes de l'opacitat que impregna aquesta sala, tota la sala i cadascun dels despatxos de la Diputació. Per això no acceptarem privilegis. Per això no hem acceptat ni pins, ni assegurances vitalícies, perquè nosaltres representem el conjunt del poble. Les candidatures rupturistes treballarem, doncs, per retornar el poder a tots els municipis i posar llums i taquígrafs a aquestes sales. Moltes gràcies, senyora Rovira. Té la paraula el senyor Miguel Ángel Ibáñez per part del partit Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. Gràcies, senyora presidenta. Senyora presidenta, diputats i diputades, autoritats nacionals, autonòmiques i locals, ciutadans i ciutadanes que avui ens ha volgut acompanyar amb aquest acte. En primer lloc, des del nostre grup volem felicitar la nova presidenta de la Diputació de Barcelona per la seva elecció i també pel fet de ser la primera dona que ocupa aquest càrrec, normalitzant-se així la necessària igualtat d'oportunitats sense distincions per raó de gènere. Li desitgem des del nostre grup els encerts, els màxims encerts, perquè tot això redundarà en la direcció d'aquesta institució i en el benefici de tothom. Hem pres possessió dels nostres càrrecs perquè com a càrrecs electes estem obligats a respondre no ja davant dels nostres electors, sinó del conjunt de la societat, de l'obligació que tenim de defensar els seus interessos tant des dels càrrecs d'elecció directa com des de l'elecció indirecta. D'altra banda, és conegut el posicionament de Ciutadans envers les diputacions. Creiem que es deuen desaparèixer tal com estan concebudes avui en dia. El nostre parer
és que hi ha que disminuir els nivells administratius. Avui dia n'hi ha massa nivells administratius existents, segons el nostre criteri. I el que volem és caminar cap a l'eficàcia de l'administració pública. I és en aquest sentit que no hem presentat candidatura a la presidència de la Diputació de Barcelona. Però que vulguem disminuir els nivells administratius no vol dir que no reconeguem la feina que es fa des d'aquesta casa i des d'aquesta Diputació. Els municipis tenen necessitat, més quan són més petits, de coordinar-se amb altres per tant de poder assolir aquells serveis que per si sols no podrien donar o, si més no, els podrien donar a un preu que resultaria absolutament prohibitiu. En definitiva, no estem en contra ni volem eliminar la feina que es fa des d'aquesta Diputació donant suport als municipis, sinó que estem convençuts que es podria continuar donant els mateixos serveis amb menys costos i sense necessitat d'una organització política, establint aquells àmbits de col·laboració supramunicipal que poguessin conduir a un increment de l'eficiència dels serveis compartits. A més, la Diputació de Barcelona ha de ser, al nostre parer, un agent implicat en la lleialtat institucional, en la defensa dels principis constitucionals i democràtics que són la garantia de la llibertat i democràcia que ens ha permès el major període de pau i prosperitat de la nostra història. Constitució que també reconeix l'autonomia, tant de les comunitats dites autònomes com dels propis municipis i províncies, i que defineix les diputacions com el gobierno de la agrupación de municipios, que és la província. Aquest nou mandat per al món local que avui comença ens agradaria que contribuís a millorar el municipalisme, fent-lo més social, més transparent i més pròxim al ciutadà, tot i evitant la temptació de governar per als territoris en lloc de fer-ho per a les persones. Però a més, des d'aquesta Diputació creiem que s'haurien de construir polítiques socials, fent costat als ajuntaments, que com a l'administració més propera als ciutadans és on s'adrecen les persones més necessitades per tal que els hi ajudin a resoldre les seves necessitats més bàsiques. Des de la Diputació, evidentment, no els podem deixar sols en aquests moments. Tenim que respondre amb el suport necessari per tal que puguin respondre ells al seu cas davant els seus ciutadans més castigats per la crisi. Perquè si és important que sortim de la crisi, el que encara és més important és sortir sense que ningú es quedi enrere. A Ciutadans estem convençuts que avui en dia els municipis complexos i moderns no admeten la simplificació nacional, identitària o ideològica. Les ciutats del segle XXI es tenen que definir no pels seus privilegis històrics, sinó pel compromís col·lectiu dels seus habitants per millorar el seu entorn més proper, per millorar l'entramat vital i comercial i per millorar, en definitiva, la seva qualitat de vida. Respectem, evidentment, la majoria que vostè com a presidenta representa, però el pertany a un partit independentista, lògicament nosaltres no els hi hem pogut donar avui el nostre recolzament. Si durant aquest mandat es té la temptació d'utilitzar els recursos per qüestions alienes a aquelles per les quals va ser concebuda la Diputació, com per exemple les identitàries, ens tindran enfront fent oposició. Però si s'inclinen per fer més i millor municipalisme en benefici de les persones i no dels territoris, per fer més polítiques socials, més ajuts en forma de serveis i infraestructures, pot comptar amb nosaltres per dur-les a terme. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula l'il·lustríssim senyor Xavier García Albiol per part del Partit Popular, Partido Popular. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors i senyores diputats, presidents de la Diputació, vicepresidenta del Govern, consellera, inspector general de l'Ejército, amics i amigues a tots, bon dia. Les meves primeres paraules, en nom del grup del Partit Popular, com no pot ser d'una altra manera, han de ser per felicitar a la presidenta. Evidentment, doncs, des de la discrepància ideològica, com ha quedat palès a les jures i a les promeses dels diputats, però sí que volem felicitar-li i sobretot desitjar-li més que sort, encert, perquè crec que és el que necessiten els municipis de la província de Barcelona. Avui iniciem
una nova legislatura, una nova legislatura amb aquesta Diputació. La Diputació de Barcelona, com tots vostès saben, és una institució reconeguda i valorada. Nosaltres, i ho vull dir d'una manera ben clara, nosaltres ens sentim molt orgullosos de la Diputació de Barcelona, ens sentim molt orgullosos del paper que fa la Diputació de Barcelona, perquè creiem que és una institució que és capaç de donar resposta en els ajuntaments petits, mitjans i grans. Però, sobretot, la Diputació de Barcelona ha estat capaç de donar resposta en els darrers quatre anys que han estat molt complicats i molt difícils per tothom, per als ciutadans, evidentment les famílies, els autònoms, les empreses i també per les institucions. I jo ho tinc que dir sota la meva experiència d'alcalde de la tercera ciutat més gran de Catalunya la passada legislatura, i és que gràcies a la Diputació de Barcelona, amb una part molt important, ajuntaments que patien, que estaven en una situació difícil i complicada, hem pogut mantenir el nivell de serveis en els nostres ciutadans. I quan estic parlant del nivell de serveis no m'estic referint única i exclusivament a les aportacions econòmiques que es puguin fer, que es fan des de la Diputació de Barcelona per millorar infraestructures, per donar serveis, sinó també m'estic referent als serveis d'assessorament, als serveis tècnics que presta la Diputació, i especialment d'una manera molt concreta i molt necessària en els ajuntaments petits, perquè d'una altra manera aquests ajuntaments que no tenen ni recursos econòmics, ni materials, ni humans, difícilment podrien tirar endavant projectes. Per tant, nosaltres reiterar la nostra satisfacció i el nostre orgull de pertànyer amb aquesta institució. La Diputació de Barcelona al llarg dels darrers anys ha estat una institució que ha sabut, en termes generals, mantenir-se al marge de controvèrsies i disputes polítiques a nivell català, a nivell espanyol. Sí que és cert, doncs, que en els darrers mesos han hagut algunes propostes amb una certa càrrega ideològica, però al llarg de la història més recent, al llarg dels darrers anys que jo recordo com a membre d'aquesta Diputació, hem de reconèixer que la Diputació de Barcelona s'ha dedicat bàsicament a centrar-se en allò que és el seu fi, en allò que és l'estrictament necessari pel que es van crear, que és, com apuntava fa un moment, a donar serveis als veïns i als municipis de la província de Barcelona. I senyora Conesa, jo tinc que dir que jo la conec, he estat treballant a l'inici de l'anterior legislatura al govern amb vostè, vaig estar sota la vicepresidència que vostè gestionava, i haig de reconèixer, i ho puc fer públicament, el seu tarannà municipalista. Haig de reconèixer la seva voluntat d'ajudar i de tirar endavant en els municipis amb tot allò que es pugui. I és una cosa que faig públicament. Però també, amb la mateixa sinceritat, senyora presidenta, li haig de reconèixer, li haig de dir que en el grup del Partit Popular, el dia d'ahir, vàrem llegir amb molta preocupació el que vostè va manifestar en relació al nou govern que hi haurà a la Diputació de Barcelona. Hem pogut llegir en tots els mitjans de comunicació que s'apuntava com a gran eix de l'acció de govern que avui s'inicia amb aquesta legislatura, el convertir aquesta institució en un instrument importantíssim del procés d'independència de Catalunya. Jo li tinc que dir, senyora Conesa, jo le tengo que decir, senyora Conesa, que si usted va en esta línea, se equivocará. Se equivocará si pretende convertir la Diputación de Barcelona en un instrumento en favor del proceso independentista de Cataluña. Aquí estamos para lo que estamos, que es para crear los mecanismos para ayudar a los municipios de la provincia de Barcelona. Y sí que le puedo decir que, si bien reconociendo su carácter como alcalde
de alcaldesa del Ayuntamiento de San Cugat, su labor al frente de la vicepresidencia de esta diputación en la anterior legislatura, que ha ido en la línea que apuntaba de trabajar para los municipios, sí que le tengo que decir que si la voluntad del nuevo gobierno de la diputación con Esquerra Republicana, y recordar doncs, que también ha recibido los votos del Partido Socialista, si la voluntad de este gobierno de la Diputación de Barcelona es el de crear un instrumento desde esta diputación para ayudar a la creación del proceso independentista de Cataluña, nos va a tener enfrente. Nos va a tener enfrente de manera clara y nítida. En esta diputación estamos para dar servicio a los ciudadanos y no para dar rienda suelta a las vocaciones independentistas o a las vocaciones ideológicas que pueda tener cada uno de nosotros. Per aquest motiu, senyora presidenta, senyora Conesa, com li deia a l'inici de la meva intervenció, li desitgem molt d'encert amb la seva gestió. Creiem que està en condicions, en aquests moments, des d'un punt de vista econòmic, financer i estructural, de que la Diputació segueixi sent un referent per tots els alcaldes, per tots els regidors i per tots els municipis de la província de Barcelona. Si la seva línia de treball va en aquesta direcció, els tres diputats del Partit Popular estarem per col·laborar i per fer més gran cada dia el suport de la Diputació en els ajuntaments. Ara bé, i finalitzo, si com li deia fa un moment, la seva voluntat, la voluntat del seu govern, és desviar els esforços i l'atenció cap al procés independentista de Catalunya, els tres regidors, els tres diputats del Partit Popular estarem al davant de forma clara i nítida. Molt d'encert i molta sort. Moltes gràcies, senyor García Albiol. Té la paraula l'il·lustríssim senyor Arnau Funes i Romero per part de la coalició electoral Entesa. Gràcies, presidenta. Bona tarda ja. Una salutació a tothom, autoritats, conselleres, vicepresidenta, alcaldes, alcaldesses, exregidors, excompanys i companyes de plenari, treballadores i treballadors de la casa, amics i amigues. Bona tarda a tothom. Cal començar, doncs, com han fet les persones que m'han precedit la paraula, donant l'enhorabona a la presidenta. Per tant, presidenta, enhorabona. És la primera presidenta de la institució. Potser hem trigat masses anys en què arribés aquesta primera presidenta. És un pas més, però no és el pas definitiu. Encara queda molta feina per fer per aconseguir l'equitat i per aconseguir una major representació i implicació de les dones a la política. Esperem que des de la presidència això ho pugui encapçalar. El nostre grup volia fer explicar quatre idees en aquesta explicació de vot. Un, recalcar que hi ha una nova etapa política. L'altre, que hem d'aclarir la Diputació al servei de qui està. L'altre, saber com està aquesta Diputació avui. I la quarta idea és com encarem aquest mandat i quins són els nostres objectius de mandat. La nova etapa política i social és evident i queda així expressada als ajuntaments, al plenari. El nostre propi grup d'iniciatives, Esquerra Unida, les Enteses de Progrés Municipal, Barcelona en Comú, avui l'Entesa, que representem 335.000 vots a la província de la demarcació de Barcelona i 280 regidores i regidors, no només 7 diputats i diputades, sinó nosaltres volem representar aquests 335.000 vots i aquestes 280 homes i dones que avui defensen els interessos i les propostes de la nostra coalició als municipis de la demarcació, hereus i hereves del SUC, com no podia ser d'una altra manera, però també de moltes hores de moviments socials, de lluita, de municipalisme a peu de carrer. El nostre grup polític a la Diputació creiem que expressem com mai que estem en una nova realitat i en una nova etapa. Una nova etapa que, bueno, a nivell global li podríem dir que no és un canvi d'època, sinó que expressa segurament una època de canvi. Una nova realitat social que ens interroga i ens demana una nova política en el sentit més noble de la paraula. Canvis que ens interroguen i ens demanen donar respostes des de la ciutadania i des de la política, i que el municipalisme n'ha de ser protagonisme en primera persona. Les eleccions municipals el 24 de maig ja van ser un reflex d'aquesta nova realitat social i política, amb nous escenaris,
polítics locals, de petits municipis, però també de grans municipis que tenen reflex, sense anar més lluny, en la composició d'aquest plenari avui i en el nou govern de la ciutat de Barcelona. Una nova etapa, com no, que també s'escenifica en el procés de canvi que viu Catalunya i on la Diputació ha de saber trobar el seu espai, no ha d'acceptar una imposició de ningú. La Diputació de Barcelona hem de saber trobar el nostre espai. La Diputació de Barcelona al servei de qui està. Per nosaltres, la Diputació de Barcelona és una institució de gran importància pel país. Ho va ser en l'època de Prat de la Riba i ho tornarà a ser en plena transició amb el retorn del president Tarradellas abans de l'aprovació del 79, de l'Estatut del 79. I ho ha estat des de llavors fins ara com a instrument de suport als municipis, com a punta de llança en l'elaboració de polítiques socials, culturals o d'equitat de gènere, o també mediambientals. I també ha estat una institució de referència col·laboradora amb la Generalitat de Catalunya per establir serveis decisius pel país, els parcs naturals, els organismes, l'organisme de gestió tributària o la xarxa de biblioteques. Alhora, si aquesta institució és encara reconeguda i referent a l'Estat espanyol i més enllà, és en part, sobretot, una part important és gràcies a la professionalitat i dedicació dels treballadors i les treballadores d'aquesta casa a les que avui vull fer una especial referència. Per tant, no oblidem que sobretot la Diputació de Barcelona és una institució que ha d'estar al servei de la població, de la gent, de qui pateix la crisi, la desigualtat social, la precarietat laboral, la pèrdua del seu habitatge, la pobresa o la degradació dels seus barris. Aquest és el primer, aquí ha d'estar el servei de qui ha d'estar la Diputació. Després, evidentment, dels municipis, que al final articulem això, dels petits, dels mitjans, dels metropolitans i de la ciutat de Barcelona, que han vist retallades les seves capacitats de treball per millorar la vida de la gent. No podem obviar la realitat de cap municipi, però tampoc de cap barri, de les ciutats i dels pobles de la nostra demarcació. I en darrer terme, la Diputació també està al servei del país, que viu un procés polític de canvis, de refundació, que per nosaltres és un procés constituent i on la Diputació ha d'ajudar sobretot a garantir el dret a decidir. La Diputació ha d'estar al servei de la democràcia. Ja ho vam dir en el darrer mandat i aquí ens trobaran en aquesta posició. La Diputació al servei de la democràcia, els ajuntaments al servei de la democràcia, al favor del dret a decidir. No podem obviar el que ha passat al darrer mandat. Aquí estrenem bastanta gent l'acte de diputats i diputades, d'altres no. Alguns i algunes recordaran les nostres paraules en el darrer ple de pressupostos, quan parlàvem de que moltes de les decisions que preníem en aquell moment s'arrossegarien pel següent mandat. Em deixaran que els recordi alguna de les coses que vam plantejar en aquell ple. La primera és que creiem que la Diputació ha de ser, o hauria de ser, la primera institució municipalista del país. En moments de crisi calen polítiques innovadores que donin respostes a les reptes socials. I la Diputació, que havia estat referent estatal, europeu i mundial, com a institució de segon nivell, amb una gran capacitat d'innovació en la construcció de polítiques locals, no pot perdre aquesta posició de referència de municipalisme. La Diputació pot tornar a ser el motor dels serveis municipals, marca de municipalisme i no només una repartidora de recursos als ajuntaments. Cal tenir clar que ser municipalista no és tenir contents els alcaldes i les alcaldesses de la demarcació, ni resoldre les seves urgències econòmiques. Ser municipalista és entendre la política des de la proximitat, a peu de carrer, promoure que siguin els governs més propers a la ciutadania els que tinguin els recursos i la capacitat tècnica per abordar les necessitats i resoldre els problemes socials. No és cert que la ciutadania només vol que els serveis funcionin i els és igual qui els pagui. No és cert. La ciutadania en aquests moments de crisi vol tenir més serveis públics que l'ajudin a millorar la seva situació. En aquest sentit, lamentablement creiem que avui és innegable que la Diputació ha fet de banc de la Generalitat. Ha substituït en polítiques educatives, econòmiques i socials, pagament d'escoles bressol, transports, plans d'ocupació, ha condicionat la seva política d'inversions municipals a la necessitat de la Generalitat, al POS, als temes de l'Agència Catalana de l'Aigua, ha posat a la disposició de la Generalitat i de forma, en alguns moments acrítiques, instruments de referència com l'organisme de gestió tributària, la xarxa audiovisual local o l'Institut del Teatre i el Centre de Cultura Contemporània. Creiem que això ha passat aquest mandat i esperem que aquest mandat canviï. Aquest mandat que comencem canviï. No negarem que els ajuntaments ens han anat molt bé poder arribar a final de mes gràcies a l'ajuda en algun moment urgent que ha posat la Diputació. Però insistim, això no és ser municipalista. La Diputació no ha pogut invertir en suport als ajuntaments perquè ha hagut de cobrir allò que la Generalitat deixava de cobrir.
Per altra banda, i per no només situar coses negatives, volem fer esment en aquest mandat que acaba si hem tingut capacitat d'acord per enfrontar-nos política i tècnicament a les reformes locals imposades pel govern de l'Estat i per ser crítics, almenys, amb la llei de governs locals que promovia el govern de la Generalitat. Volem deixar clar la nostra que la compareixença que va fer en el procés de tramitació de la llei de governs locals el president Salvador Esteve és signada per nosaltres fil per randa. Creiem que era una proposta i una defensa del que avui havia de ser el municipalisme i per on havien d'anar les reformes locals. En qualsevol cas, avui, a 15 de juliol del 2015, ha quedat clar que la reforma local del govern de l'Estat és inviable i ha anat a la direcció oposada del que municipalisme hem reclamat els darrers 35 anys. Cal una reforma local que reforci la proximitat, la democràcia directa, l'equitat, la transparència i la defensa del bé comú dels serveis públics i del territori. Calia una reforma local que resolgués els problemes de finançament del món local i també una reforma electoral que, per exemple, hagués modificat el sistema d'elecció dels diputats i diputades que configurem avui aquest plenari. En aquest sentit, quins són els nostres objectius de mandat? Avui no hem presentat candidat alternatiu, reconeixem l'aritmètica del plenari i creiem que eren els grups amb més representació que havia de constituir una proposta de govern i escollir la presidència. Com fa 4 anys, el nostre grup ha votat en blanc i volem que s'interpreti aquest vot com una mà estesa, una voluntat d'arribar a acords i de treball conjunt amb el govern. Una voluntat d'acord si el centre de l'activitat són polítiques per garantir els drets de la gent, defensar el territori i reforçar la democràcia a peu de carrer. Mà estesa per establir una coordinació de treball lleial entre l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. Moltes de les nostres propostes aquests anys en matèria de benestar, d'habitatge, d'economia, de rehabilitació, de petició de plans d'ocupació, d'increment de suport a les polítiques que fomenten la igualtat, com l'educació o la cultura, han anat situant-se en els pressupostos de la Diputació. Però, en general, totes les nostres demandes i propostes els darrers anys han patit un via crucis absolutament inacceptable que confiem que no es torni a produir. Les oficines de mediació hipotecària, el suport a les entitats del tercer sector i els ajuntaments que fan treball comunitari o que aborden l'emergència social, els plans d'ocupació local o la tarifació social en l'accés als serveis públics i municipals. Són propostes del nostre grup que han trigat molt en incorporar-se en els pressupostos i en els programes de la Diputació. Avui, aquest mandat que comença, la Diputació ha d'esmerçar molts recursos en promoure el rescat social, reclinable amb moltes propostes i suports, per garantir pla, feina i sostre per tota la població de la demarcació de Barcelona, visqui on visqui, des del municipi més petit fins al barri més poblat de Barcelona. I no podem perdre de vista que hem de seguir sent referent d'equitat de gènere, d'accions feministes. El rescat social també va acompanyat del rescat democràtic o de la regeneració democràtica. Hem de ser exemple de transparència i de bon govern i promoure que els ajuntaments de la demarcació de Barcelona ho siguin. La Diputació ha de fer l'ordenança de transparència o aquelles accions que puguin garantir bons governs municipals i que els ajuntaments puguin encara ser aquelles institucions amb parets de vidres que avui cada dia són més. Però també hem d'explicar millor què fa la Diputació. No ens consola només saber que no ho sap la gent el que fem. Crec que hem de fer encara un esforç per explicar millor què és el que fa la Diputació, segurament començant perquè els diputats i les diputades siguem més conscients del que fa la nostra Diputació. I darrer element, objectiu de mandat és que cal una Diputació que defensi el territori, que pensi en una nova economia verda, que pensi en defensar l'aigua com un bé públic, que pensi en energia, que pensi en energies sostenibles. Res més, només insistir en que per nosaltres els ajuntaments són estructures d'Estat, no ho oblidem, i la Diputació és l'ens bàsic de cooperació local fins que arribin les vegueries, però de moment és la Diputació l'ens bàsic de cooperació local. No és un departament al servei de la Generalitat de Catalunya ni un adjunt al Departament d'Economia o de Governació. La gent d'aquesta coalició, de l'Entesa, defensem els ajuntaments com els primers i les polítiques socials com ningú. Per això creiem que la Diputació de Barcelona pot fer més pels ajuntaments, però també pot fer més per la gent i pel territori. Aquest és el nostre full de ruta. Diàleg, pluralitat, polítiques socials, polítiques territorials, al servei de la gent ens trobaran, al servei dels municipis de Catalunya i del municipalisme ens trobaran. Mà estesa, gràcies per l'atenció, insistim, enhorabona presidenta, sorts i encerts.
Moltes gràcies, senyor Funes. Té la paraula la senyora, la il·lustríssima senyora Pilar Díaz i Romero, per part de la coalició electoral Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Doncs, molt bon dia a tothom, senyores diputades, senyors diputats, presidents. Permetin que resumeixi autoritats, senyores i senyors, els treballadors també d'aquí de la casa, treballadors i treballadores, per la seva feina, sempre professional i incansable. I sobretot doncs, aquests tres adolescents, que no els conec però m'ho puc imaginar, i per tant doncs, benvinguts aquí a aquesta casa que ens donen alegria amb aquesta edat tan jove. Dit això, les primeres paraules del grup socialista a la Diputació, com no podria ser d'una altra manera, són de felicitació a la presidenta, a la nova presidenta. I avui, tot i que em repetiré, efectivament sí que és un dia històric. Un dia històric després de dos segles d'aquesta institució, de 8 presidents homes, des de la recuperació de la democràcia, per primera vegada tenim una presidenta dona i per tant nosaltres ens congratulem. Ens hagués agradat una presidenta socialista, això no ha estat possible, però de tota manera nosaltres estem en aquest sentit doncs, molt contents i volem expressar aquesta alegria de veure una dona a la presidència de la Diputació. I en aquest cas dir que efectivament assistim al ple de Constitució d'aquesta nova Diputació de Barcelona durant aquest mandat 2015-2019 que haurà de dirigir les polítiques locals. I molt ràpidament, perquè s'ha dit moltes coses i penso que volem sentir sobretot a la presidenta avui, però hi ha algunes coses que sí que hem d'explicar. Penso, a més, que aquí tothom compartim una passió, que és la passió per la proximitat, la passió pel municipalisme, la passió per treballar molt a prop de la ciutadania i pensem que precisament són els carrers, places, escales dels nostres pobles, viles i ciutats on passen coses. I per tant, nosaltres, des dels ajuntaments i en aquest cas ara des d'aquesta Diputació, tenim l'obligació de poder donar resposta, treballar, fer polítiques, algunes de continuïtat, altres necessàriament innovadores, per millorar, en definitiva, la vida de la gent, el benestar i la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes. I certament hem viscut moments de moltíssimes dificultats, encara hi som, un context econòmic molt complicat que fins i tot ha anat més enllà, i la Diputació, especialment en aquest darrer mandat, amb les seves virtuts i els seus defectes, certament podem dir que ha acompanyat la feina que havien de fer els ajuntaments. Torno a dir, amb virtuts i defectes, algunes a més jo crec que s'han assenyalat, s'han explicat molt bé per algun dels portaveus que m'han precedit en la paraula i per tant jo no insistiré en aquest sentit. El que és cert és que des del grup socialista sí que volem mostrar el nostre compromís i el nostre suport, en aquest cas, a la investidura de la presidenta Conesa. I ho fem bàsicament per dos motius. Un és pel coneixement que la presidenta Conesa té d'aquesta casa, d'aquesta institució, de la Diputació, però també ho hem de dir pel seu tarannà, pel tarannà que l'hem conegut fins ara, per la seva sensibilitat per les polítiques socials, que a nosaltres també molt ens preocupa, i ho ha fet com a vicepresidenta d'aquesta institució en el darrer mandat, també en l'anterior, en el darrer mandat en presidència socialista. I és aquest motiu també, un dels motius que avui ens ha portat a aquest vot de confiança a la presidenta. Hi ha un segon motiu. El segon és, com comentàvem fins ara, l'objectiu principal d'aquesta institució de la Diputació de Barcelona continua sent el suport als ajuntaments. Una diputació al servei dels ajuntaments. En polítiques locals, algunes torno a dir, i ho he dit fa un moment, que han de ser forçosament de continuïtat i reforçant allò que es feia. Però en altres casos, en polítiques innovadores. I permetin-me, polítiques també que siguin atrevides. I per tant, això ens ha de permetre poder afrontar nous reptes, noves situacions que hauran de viure els nostres ajuntaments. És certa una cosa, el grup socialista és a l'oposició, som a l'oposició. Però nosaltres som a l'oposició amb una vocació i amb una actitud
constructiva, de diàleg. De diàleg permanent, en aquest cas amb la presidenta. No hem vingut aquí a dir exclusivament no, no, no perquè sí, sinó al contrari, sempre oberts i receptius a intentar trobar acords puntuals en temes que han de ser importants, capdals, pels nostres ajuntaments i pels nostres municipis i que afectin a aquestes polítiques locals de les quals parlàvem. I aquesta, anunciem ara, serà la nostra actitud durant aquests 4 anys, una actitud positiva, una actitud de diàleg, una actitud d'entesa en favor del municipalisme, però de la mateixa manera que anunciem això també hem d'advertir que la nostra actitud serà de rigor i de contundència en aquells temes i en aquelles polítiques contràries a l'autonomia local i contràries també a l'interès municipal, que és el primer objectiu. Són moments, a més, complicats. Hem viscut un canvi normatiu que pretenia la laminació d'aquesta autonomia local. I, per tant, també és molt important aquí, des de la coincidència i des de la discrepància, que siguem capaços de treballar i de blindar aquesta autonomia local. Torno a dir, estem a l'oposició, el grup socialista som a l'oposició, però ho fem com a segona força política amb vots, segona força política més votada al país, a Catalunya, i també a la demarcació de Barcelona en les darreres eleccions municipals. Un fet que ens ha permès formar part del govern de 90 ajuntaments de la nostra demarcació, dels quals en tenim en 63 casos, 63 ajuntaments, la seva alcaldia. I, de fet, també l'alcaldia de 6 de les 10 ciutats més poblades de la província de Barcelona. També som la segona força en nombre de regidors i regidores. I això ho expressem des de la humilitat. Només constatem un fet, constatem una realitat. I, per tant, torno a dir, expressem això, però ho fem des de la humilitat, amb la mà estesa i amb aquesta actitud de diàleg i, sobretot, de poder conformar acords en favor dels municipis i de la seva gent. Per últim, abans d'acabar, un tema per nosaltres també igual d'important que tot això, i és caminar, reforçar tot allò que té a veure amb el bon govern i amb la transparència, de la mateixa manera que hem iniciat aquest camí de manera molt decidida des dels ajuntaments. No exclusivament per complir el marc normatiu, no exclusivament per complir una llei que l'haurem de complir. No, nosaltres volem anar més enllà. I aquestes portes s'han d'obrir definitivament. La ciutadania a poder accedir amb total transparència als acords i a les tramitacions que aquí es puguin produir perquè no hi ha res a amagar. Nosaltres entenem que no hi ha res a amagar i, per tant, de manera decidida, hem de caminar cap a aquest bon govern i aquesta transparència que és imprescindible. Bé, doncs en aquest context, simplement adoptar aquest posicionament que, a més, com jo crec que tots sabem sumar, podem imaginar quan hem vist els 35 vots, si hem sumat ràpidament. Per tant, nosaltres hem donat suport, en aquest cas, a aquesta investidura concreta de la presidenta. Aquí nosaltres ara oferim el nostre suport, la nostra confiança i el nostre compromís institucional. Per tant, només en queda que desitjar a la nova presidenta, la senyora Conesa, sort i encert. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Díaz. Té la paraula l'il·lustríssim senyor Dionís Guiteras i Rubio per part de la coalició electoral Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Moltes gràcies, presidenta. Senyors presidents, autoritats, treballadors d'aquesta casa i amigues i amics que esteu avui aquí en aquest ple de Constitució de la Diputació de Barcelona, aquesta nova legislatura. Voldria començar donant gràcies, primer que res, a tots aquells ciutadans i ciutadanes que han fet confiança a regidors i regidores de la demarcació de Barcelona, que ens han donat el suport al nostre grup d'Esquerra Republicana i que, indirectament, i això és una cosa que cal recordar, ens han donat la possibilitat d'accedir a aquestes actes de diputats provincials. Aquesta és una de les tasques importants, i començo per aquí, que fora bo que la ciutadania comencés a saber què és
la Diputació de Barcelona, què representa, no només què ha sigut i què ha representat, que està molt bé recordar-ho, però aquest grup el que té ganes és de mirar el futur i de posar aquest ens al servei del futur, sigui quin sigui, sigui el que esperem nosaltres, sigui el que decideixi la ciutadania d'aquest país. Per tant, començo així perquè justament un dels defectes que poder té la Diputació, i no defectes com a institució, sinó sí com a percepció per part de la ciutadania, és què dimoni hi fem aquí. Es parla d'opacitat, es parla de no saber què s'hi fa, perquè aquest és un ens supramunicipal. I què vol dir ser un ens supramunicipal? Doncs vol dir que està al servei dels municipis. Els que som alcaldes o alcaldesses, regidores o regidors, tant d'aquesta legislatura passada com els que comencem ara, com els que podeu han estat, i ara em ve al cap el que per mi és un mestre d'alcaldes, que és en Pere Prat, que deixa ara la Diputació de Barcelona, sempre m'havia dit: la Diputació, si no la tinguéssim, ens l'hauríem d'inventar. I jo, que ha estat alcalde aquests 4 anys d'un municipi complicat, ho ha viscut en primera persona i se n'ha adonat d'això. Quan jo no era alcalde ni regidor, era un ciutadà, com qualsevol de la gran majoria d'aquest país, no tenia ni la més remota idea de què era la Diputació de Barcelona, i sí que tenia molt clar que allò era una cosa molt fosca on no sabia què s'hi feia. Per tant, aquest grup, una de les seves prioritats serà justament explicar això. Perquè al segle XXI les necessitats que tenen els nostres ciutadans i ciutadanes no són les mateixes a les finals del segle XX. I no estem parlant de diferents èpoques de la mitjana de la història de l'home, no estem parlant de 15 anys. En 15 anys aquest país ha canviat molt. Ha canviat molt, sobretot, amb exigència de la ciutadania a saber què se'n fan dels seus recursos i quins retorns en tenen per viure i continuar aspirant a viure millor. Se n'ha parlat aquí en aquest ple també de l'Arsal, per exemple, una llei de la qual no n'estem gens convençuts ni en som gens amics, però té una cosa de positiva, que és que per fi algú ha definit què són competències. Algú de nosaltres ha parlat mai a casa amb els nostres amics, al bar, al teatre o a l'esbar, on tinguem la nostra vida social, què són competències directes o indirectes? Hem de començar a trencar això perquè la gent, en un altre idioma, ens està demanant justament aclarir aquests termes. Mirin, i ara no ho dic per vostès, que en saben 50.000 vegades més que jo, però sí per qui ens escolta o per qui ens pot escoltar si li ve de gust, un ajuntament com el meu, de prop de 6.000 habitants, té l'obligació següent, les obligacions següents: que hi hagi accessos asfaltats al municipi, que hi hagi una xarxa de clavegueram, que hi hagi una xarxa d'enllumenat públic, que recullin les escombraries, que s'enterrin els morts, que es faci control de begudes i aliments, que hi hagi un espai per al mercat municipal i que hi hagi una biblioteca. No parla enlloc de cap obligació de tenir teleassistència per la gent gran, no parla enlloc i ningú en parla dels serveis socials, ningú en parla de les llars d'infants, ningú parla de la xarxa cultural, esportiva, econòmica, ningú parla de crear ocupació, ningú parla de diversificat econòmica. I això justament és el que ens demana la ciutadania. Les lleis no ho diuen, això. I és per aquest motiu que necessitem ens supramunicipals, els ajuntaments, per intentar aconseguir prestar amb dignitat i amb aquella força que ens demana la ciutadania. És per tant que aquest grup, que mai havia tingut tants diputats, i voldria aprofitar per agrair als diferents diputats d'Esquerra Republicana que han passat els diferents anys a la Diputació sols,
dos, tres, mai n'havíem tingut tants, doncs aprofitarem aquesta força per posar justament en el mig, en el centre de la nostra feina, aquestes qüestions. La comunicació amb la ciutadania, la transparència en el que es fa aquí dintre i, sobretot, en informar. A vegades els polítics ens pensem que la gent és tonta, que la gent no té un pèl de tonto. La gent el que vol és que li expliquin les coses, que li diguin d'on ven i què se'n fan dels seus recursos. Nosaltres posarem aquests 11 diputades i diputats provincials al servei de que es puguin acomplir aquests objectius. Una altra cosa que s'ha comentat aquí, si en aquest pacte, en aquest acord de governabilitat entre Convergència Democràtica de Catalunya i Esquerra Republicana, posem la institució, les institucions, les altres diputacions tenim aquesta voluntat, tot i que el pacte és de la Diputació de Barcelona, al servei de la Generalitat i de les administracions catalanes. Què vol dir això? Només vol dir una cosa ben clara, i crec que tots, fins i tot els que pensen absolutament diferent que nosaltres, ho podríem compartir, és que no hi hagin distorsions entre allò que vol la ciutadania representat per al Parlament de Catalunya i la seva màxima institució, que és la Generalitat de Catalunya, i els ciutadans. És així de fàcil. No hauria de sonar estrany que institucions tan importants com són les diputacions anessin de la mà d'allò que vol i que decideix la ciutadania de Catalunya. Si la ciutadania de Catalunya decideix una altra cosa, estaran en el mateix servei? Clar que sí. Però si la ciutadania de Catalunya decideix a partir del 27 de setembre que vol canviar l'estatus, nosaltres hi serem al costat. Seria de marciano, si em permeten l'expressió. Per tant, és això el que volem fer. I, evidentment, com que som una institució municipalista, com que tots tinguem la ideologia que tinguem, som representants del món municipal, la mà estesa i les ganes d'arribar a consensos les trobarem sempre, perquè pensem en les persones, pensem en els municipis, pensem en tots aquells serveis que els nostres ciutadans, conciutadans i conciutadanes necessiten. És així de simple, és així de fàcil, aquesta és la nostra voluntat i estic absolutament convençut que tots, absolutament tots, els 51 diputats i diputades, ens posarem absolutament d'acord. Moltes gràcies, molta sort, presidenta, i molts encerts. Moltes gràcies, senyor Guiteras. Per acabar aquest torn, té la paraula l'il·lustríssim senyor Joan Carles García Cañizares per part de la Federació Convergència i Unió. Moltes gràcies, presidenta. Bon dia, bona tarda ja als membres del Govern de la Generalitat que ens acompanyen, als diputats del Parlament, als presidents provincials històrics, als convidats i convidades i, evidentment, a les famílies i als treballadors i treballadores. Iniciem aquest nou mandat de la Diputació de Barcelona en aquest plenari més divers, fruit d'aquesta ciutadania que ha obert noves perspectives de present i de futur. Ho fem en aquesta administració que té unes característiques especials, característiques que faciliten el consens, el diàleg, diàleg que obligatòriament cal tenir en qualsevol àmbit de la societat, tant en l'àmbit polític de representació com aquest, com dins de la pròpia ciutadania. És un triomf de les democràcies socials posar aquest diàleg al servei de la millora del conjunt dels ciutadans, de la gent, d'aquesta gent que cal escoltar-la molt per comprendre les seves necessitats, per cercar solucions i donar respostes. Tots i totes els que avui hem pres possessió del càrrec de diputats o diputades, ho sabem. Alguns tenim experiència acumulada, altres no tant. Però tots coneixem com els municipis, que són la raó de ser d'aquesta administració, són la base del funcionament del conjunt de la societat. Són els espais de contacte entre els ciutadans i els seus representants. En definitiva, cada un de nosaltres no som res menys que els representants dels ciutadans i els encarregats de fer possible que la gent visqui millor a cada un dels nostres municipis. Els alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores saben que calen moltes hores de trobades, moltes converses, preguntes i respostes, escoltar peticions ciutadanes i cercar solucions als seus problemes.
La Diputació de Barcelona, justament, és l'espai de treball que permet donar sortida a moltes d'aquestes necessitats ciutadanes. És un pilar important dels municipis de la nostra demarcació. És aquesta casa la que ha ajudat i ajudarà de forma decidida al desenvolupament social, entenent desenvolupament social en el més ampli sentit de la paraula, des de la cultura fins als serveis socials, passant per l'esport, el desenvolupament econòmic o l'ocupació. I ho ha fet i ho farà des de la concertació, conjuntament amb l'acord de les parts, fent possible que els projectes de molts pobles, viles i ciutats es facin realitat des d'infraestructures fins a emergències socials. És, doncs, aquesta administració una administració poc coneguda per alguns, però avui encara imprescindible pels ciutadans i ciutadanes que viuen al nostre territori. Una administració que té l'objectiu i el deure de fer dels nostres municipis llocs millors i més habitables pels ciutadans, ocupant-se que el repartiment territorial dels serveis sigui just i equitatiu i que sigui igual de fàcil viure a una gran ciutat que a un petit poble. És aquesta una feina imprescindible, el repte i la missió i la raó de ser d'aquesta administració local. Cal també des d'aquí fer una feina de reforçament de les institucions catalanes els propers anys. Ara fa 101 anys, les diputacions catalanes creaven la Mancomunitat de Catalunya amb la voluntat d'unificar esforços per crear infraestructures que donessin valor i competitivitat a les terres comunes. Deia Enric Prat de la Riba, hem de fer que no hi hagi ni un sol ajuntament de Catalunya que deixi de tenir, a part del servei de policia, la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. I amb aquestes premisses es va posar a la feina i ho va fer realitat. Els darrers anys, sota la presidència del Salvador Esteve, s'ha fet una tasca molt important per unificar esforços en altres diputacions catalanes, donant noves perspectives al conjunt dels ciutadans de Catalunya. Ara cal seguir donant al país, municipi per municipi, i cal dotar-les d'estructures que facin més fort i que encarin cap al futur de més llibertat individual i col·lectiva. Caldrà, des de l'entesa interinstitucional, fer un bloc comú en el que tot allò que sigui necessari per recuperar la confiança, l'esperança i més llibertat pel conjunt de Catalunya. I parlant de llibertat, un president d'aquesta Diputació, Puig i Cadafalch, afirmava l'agost de 1923, ara fa 92 anys, quelcom que avui tossudament segueix sent vigent en aquests temps de canvis i anhels. Deia Puig i Cadafalch, ara fa 92 anys, una gamma diversa de partits a Catalunya té afany de llibertat. I a les seves memòries recorda com uns jocs florals celebrats l'última dècada del segle XIX. Mossèn Collell donava lectura pública a una poesia que li havia estat premiada, poesia que feia referència a la necessitat de llibertat dels catalans i a la seva perseverància al llarg dels segles. Deia, no captem el dret de viure, dret que ni es compra ni es ven. Poble que mereix ser lliure, si no li donen, s'ho pren. Llibertat per decidir, llibertat per defensar la nostra llengua i la nostra cultura, llibertat per crear un país més solidari, més participatiu i socialment més just. Coses, cada una d'elles, que necessiten de l'esforç, la cooperació i el treball conjunt de totes les institucions de Catalunya. I la Diputació de Barcelona ha de treballar decididament en aquest sentit. Som d'un lloc o d'un país treballador, lluitador, rigorós i il·lusionant, on el valor màxim que tenim és la nostra gent, la que fa possible que sigui així, la que viu dia a dia i fa història, gent repartida pels diversos municipis i des d'aquí hem de responsabilitzar-nos per fer possible cada dia més la igualtat de drets i oportunitats. Avui no només constituïm una diputació més diversa, com deia a l'inici, sinó que a més celebrem que per primera vegada a la història la institució serà presidida per una dona. Això no hauria de ser notícia, però ho és. De ben segur que tots plegats aconseguirem que en poc temps aquest fet sigui quelcom normal, en un país normal. La nostra societat tendeix sortosament cap a la igualtat de gènere.
però encara cal fer molt d'esforç per aconseguir-ho, tant a les institucions com al conjunt de la societat, que malauradament encara manté trets andrògens. No ha passat massa anys, si ho mirem en perspectiva històrica, des que les dones van aconseguir el dret a sufragi, o, per exemple, que Francesca Bonmesón, que t'ha dedicat un espai en aquesta institució per la seva tasca en favor de l'educació de les dones, va poder ser legalment una de les primeres candidates a regidores l'any 1934. La història, per aquest motiu, també recordarà la data d'avui com una jornada històrica. Nosaltres celebrem i felicitem l'elecció de la nova presidenta per moltes més raons. Perquè encarna la igualtat, per la seva capacitat política de gestió demostrada empíricament, per la seva dedicació i rigor treballant a prop de les persones, per la seva sensibilitat vers les injustícies, perquè té somnis, perquè creu en la gent. Deia la Margarida Xirgu, no somiar, no esperar, no creure en alguna cosa, és com no existir. La Mercè Conesa somia, espera, creu en les persones. Benvolguda presidenta, amiga, els companys i companyes d'aquest grup treballarem al teu costat dia a dia per fer de la teva presidència una presidència històrica per la seva molt bona feina. Moltes felicitats. Gràcies. Moltes gràcies. Honorable, benvolguda i honorable vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim tinent general de l'Exèrcit, honorable consellera de Governació, il·lustres membres de la mesa del president del Parlament, excel·lentíssims expresidents de la Diputació de Barcelona, subdelegat del Govern a Barcelona, il·lustríssimes diputades, il·lustríssims diputats, presidents de consells comarcals, presidents de les associacions municipals, vicari episcopal, autoritats, senyores i senyors, família. Assumeixo avui, amb un enorme sentit de la responsabilitat i l'honor, la presidència de la Diputació de Barcelona per aquests propers 4 anys. Ho faig des de la meva condició d'alcaldessa de Sant Cugat del Vallès i amb un esperit de servei al món local i a Catalunya. Vull donar les gràcies als diputats i diputades que m'han fet suport i confiança, especialment als del grup de Convergència i Unió, amb els que treballarem colze a colze aquest mandat, també als d'Esquerra Republicana, amb els que tindrem l'oportunitat de formar govern, i també, evidentment, el suport inicial i de confiança dels diputats i diputades del Partit Socialista, amb qui aprofundirem en l'àmbit del municipalisme, perquè la sensibilitat municipalista i la defensa i el respecte a l'autonomia local han de guiar tota l'acció de govern. També aprecio i valoro la diferència de criteri polític que s'ha expressat amb llibertat en aquesta sessió. Crec que aquesta voluntat explícita de teixir complicitats i alhora de tenir una mirada oberta a totes les opinions ha de marcar des del primer moment aquest mandat. El passat 24 de maig la ciutadania va dibuixar a través de les urnes un mapa polític de major pluralitat. Aquest mateix plenari n'és una expressió clara i per això dono la benvinguda a les forces polítiques que avui s'incorporen de nou i també a tots i cadascun dels diputats i diputades que avui també per primer cop s'incorporen en aquesta institució. Els vull oferir a tots i totes la presidència com un marc per treballar pel bé comú des de la cordialitat personal, el rigor professional i l'honestedat. Enfortir les polítiques públiques, sumar i consensuar voluntats és el full de ruta al que estem abocats, però és també una oportunitat per aprendre els uns dels altres i eixamplar els horitzons. Crec que avui la ciutadania ens ho demanda i no ho podem defugir. Permetin-me, però, que també en aquestes primeres paraules m'adreci amb una expressió de reconeixement i gratitud a aquelles persones que m'han precedit en el càrrec. En Francesc Martí Jusmet, l'Antoni Dalmau, el Manuel Royes, el José Montilla, el Celestino Corbacho, l'Antoni Foguer i el Salvador Esteve. Ells i tots els seus equips, cadascú en el seu context històric, han protagonitzat un trànsit decidit vers la democràcia, el municipalisme i la catalanitat.
La Diputació de Barcelona és una institució que ve de lluny, però ha estat en democràcia quan ha donat els seus millors fruits i ha desenvolupat amb èxit la seva raó de ser. Hem commemorat un centenari, el centenari de la Mancomunitat de Catalunya, una generació excepcional de polítics amb uns reptes excepcionals al front, que a través de la unitat, d'una visió moderna i d'una acció de proximitat i estimació a la terra, van servir fidelment al seu poble. Avui estem també davant d'un moment excepcional i a nosaltres ens correspon fer front a aquest repte. President Esteve, he treballat amb tu aquests darrers 4 anys. Ha estat un treball intens i complex per les dures conseqüències socials de la profunda crisi econòmica. Una crisi que s'acarnissava i encara ho fa, malauradament, de forma virulenta en els nostres pobles i ciutats, en forma d'atur i en una extensió de la vulnerabilitat social sense precedents. Una situació que ens obligava i ens obliga encara a intervenir i a fer-ho amb contundència. De l'amplitud de l'obra de govern realitzada, vull mencionar-ne sols una mesura, l'increment molt significatiu del suport als municipis. Això ens ha comportat prioritzar, deixar de fer algunes coses per fer-ne de noves, en definitiva, preguntar-nos i saber donar raó, qüestionar-nos per què fem i per a qui fem la nostra acció de govern. El resultat obtingut parla per si mateix. Hem passat en 4 anys de 500 milions d'euros destinats als ajuntaments a 1.000 milions d'euros en finançament municipal, però sobretot amb 2 plans de xoc d'emergència social. Intueixo amb claredat que aquesta és una línia que caldrà continuar i incrementar si és possible. Si ho fem, i ho farem, estarem servint la raó de ser de la Diputació, els ajuntaments, però sobretot la seva gent, els nostres conciutadans. President Esteve, Salvador, estic immensament agraïda pel teu mestratge. No és la primera vegada que t'ho dic, però avui t'ho dic públicament. La política la fem les persones i tu has fet política en majúscules al llarg de tota la teva vida. Perquè, com tu dius, al servei del meu poble, del nostre poble i del nostre país no ens podem jubilar mai. Gràcies, Salvador. Com a presidenta de la Diputació, però també com a integrant d'un grup polític, Convergència i Unió té a partir dels resultats el repte d'encapçalar i liderar aquest mandat. Ho farem amb responsabilitat, amb diàleg amb tothom, amb la mà estesa amb tothom, però ho farem des de l'inici amb Esquerra Republicana de Catalunya, a qui agraeixo públicament l'entesa. Tenim avui una gran oportunitat també per acompanyar el nostre país en el procés nacional. De fet, Catalunya i els municipis necessiten d'una Diputació de Barcelona alineada amb els nombrosos i ambiciosos reptes que tenim plantejats. I aquest crec que és un bon govern per afrontar-los. Un govern que treballarà incansablement i amb igual ambició tant per dotar de fortalesa institucional el procés de transició nacional en el que estem implicats, com per la solidesa i la centralitat de les polítiques socials, però sobretot amb un clar sentiment municipalista. El govern que presidiré, d'acord amb el pacte subscrit amb Esquerra Republicana, té algunes prioritats que avui vull esmentar i que crec que poden fer-se, també poden fer-se còmodes per a moltes de les formacions polítiques que avui integren aquest consistori. En primer lloc, les polítiques socials orientades a la cohesió social i a la lluita contra la desigualtat. Penso que posar al centre de l'acció política la persona vol dir tenir la sensibilitat de reaccionar i lluitar per aquells més febles. Això és la bona política. Crec amb convicció que el desenvolupament humà no és mesura només per el nivell de renda o pel PIB, sinó sobretot per la possibilitat que tenen els individus de desenvolupar les seves diferents capacitats en una societat. Aquesta és la política que ens ha d'interessar. I el govern d'aquesta Diputació voldrà fer polítiques socials avançades, partint d'allò que fem bé, però sempre amb una mirada posada en allò que podem millorar i també amb una mirada posada al nord d'Europa. Volem fer polítiques amb la complicitat i la concertació del tercer sector social, tots sent conscients dels límits de l'administració i aprofitant i demanant
l'acció multiplicadora de les entitats i les associacions. Volem que els nostres municipis tinguin més recursos i suport per eixamplar el benestar dels seus ciutadans i ciutadanes. I em rebel·lo, i ho dic molt clar, contra aquell plantejament polític que vol centralitzar les polítiques socials i allunyar-les dels municipis i la seva autonomia. Quin contrasentit, quin gran contrasentit en un moment de crisi econòmica, perquè qui millor coneix la seva realitat és l'Ajuntament. Qui millor que un Ajuntament per saber i poder actuar per millorar la vida dels seus veïns i veïnes? No es pot decidir des d'un despatx la recentralització de les polítiques socials. En cap cas es pot decidir això des d'un despatx. La Diputació de Barcelona és i serà un aliat del Govern de la Generalitat de Catalunya amb els programes complementaris de suport a les necessitats dels ajuntaments com els plans d'urgència social, el combat contra la pobresa energètica, la discapacitat, la infància en risc. Vicepresidenta, hi abocarem els nostres esforços, també rascant, com es diu en termes de l'administració, d'on s'hagi de rascar, per assegurar que totes les institucions catalanes poden anar a la una en garantir el benestar de la ciutadania. Hem fet molta feina en aquest àmbit al llarg dels diferents anys i dels diferents governs a la Diputació. Defenso la utilitat social i l'eficàcia dels programes com la teleassistència, amb més de 65.000 usuaris, el programa d'arranjament de domicilis a persones grans per fer-los accessibles, el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge, la mediació comunitària, el programa de beques d'escola bressol, l'esport per a persones amb discapacitat, la inserció laboral de persones amb malaltia mental, els itineraris inclusius als parcs naturals o als museus, o la pròpia responsabilitat social de la corporació. Això no és opacitat. Això és estar al servei, i és estar al servei de la gent. Tots aquests programes i altres que podria citar són un bon punt de partida que comptaran amb tot el nostre suport. Si un desafiament hem de posar sobre la taula és el de posar també la tecnologia al servei del benestar, perquè les ciutats intel·ligents de les quals es parla molt o seran socials o no seran, i la Diputació i els seus equips mai defugen els reptes. En segon lloc, aquesta Diputació tindrà per prioritat les polítiques econòmiques orientades a donar suport a l'estructura productiva local i, de forma molt explícita, les accions de foment de l'ocupació. Aquesta és una orientació compartida a tot el territori de la nostra demarcació. Estic convençuda que la totalitat d'alcaldes i alcaldesses en la seva presa de possessió van assenyalar en els plens d'inici de mandat que la manca de feina és la causa de la dèbil cohesió social, així com l'ocupació és la solució per erradicar l'empobriment de moltes famílies. Els programes complementaris que hem iniciat en aquest àmbit hauran de tenir continuïtat, tot posant especial atenció a la coordinació amb les polítiques d'infraestructures i també amb la Generalitat de Catalunya a través del SOC. Així mateix, haurem de tenir una mirada atenta a la diversitat de la problemàtica social, l'atur juvenil, els aturats de llarga durada, però també una mirada atenta a la diversitat territorial. Els petits municipis, les zones rurals, tenen necessitats diferents a les quals també hem d'estar atents. Des del foment de l'economia productiva, el govern treballarà des de la col·laboració público-privada. Dotarem els ajuntaments dels recursos necessaris per tal de contribuir al suport a l'emprenedoria i a l'estímul al creixement. Així mateix, treballarem amb una mirada atenta als sectors que ofereixen noves oportunitats d'ocupació, com l'esport, el turisme, la producció d'aliments de proximitat o el que s'anomena economia verda. Un tercer espai prioritari de la nostra acció de govern ha de ser precisament garantir l'accés a la cultura i als serveis públics des de tots els 311 municipis de la demarcació. La Diputació de Barcelona ha estat una administració que ha contribuït decisivament a l'equilibri territorial de Catalunya i a l'igualtat d'oportunitats entre els ciutadans i ciutadanes. La nostra visió és que els municipis, amb independència del nombre d'habitants, ni de la seva localització o de la seva problemàtica social, han de tenir els mateixos serveis d'alta qualitat. El govern, doncs, treballarà amb una mirada territorial àmplia, conscient de la diversitat que ens toca gestionar i amb una sensibilitat especial per a aquells territoris més fràgils en recursos i en administració. Vull destacar de nou els petits municipis, la realitat comarcal. Ho farem com ho hem fet des de l'entesa i l'acord amb totes les administracions, amb totes les formacions polítiques que composen aquest plenari i també
amb lleialtat a la Generalitat de Catalunya. Dos principis clars guiaran la nostra acció: el respecte a l'autonomia municipal i una aposta decidida per la governança multinivell. La funció innegable de la Diputació de retornar en forma de serveis els recursos que aportem als ciutadans en forma d'impostos es pot exemplificar a través de la xarxa de carreteres que permeten assegurar la mobilitat de molts dels nostres conciutadans, o bé a través de la xarxa d'espais naturals que garanteix uns paisatges part del nostre patrimoni i una oportunitat per a les activitats econòmiques lligades al turisme, també a través de les polítiques de medi ambient cada cop més orientades a un ús social de l'energia, a l'economia verda i a la innovació, a les xarxes municipals de museus o d'arts escèniques que permeten singularitzar cada població i fer polítiques culturals de proximitat, i la xarxa d'escoles bressol municipals, clau per a l'educació dels nostres infants i també base per a les polítiques laborals en igualtat entre homes i dones. De forma molt especial, avui em vull referir a la xarxa de biblioteques municipals, de la qual en aquest mandat en celebrarem el seu centenari. Una xarxa que, com molt bé saben, és fruit de la mancomunitat, d'una concepció moderna del país, d'un anhel de fer ciutadans cultes i ciutadans lliures. I una xarxa que també forma part del nostre futur com a poble lliure. Vaig acabant. Tota l'acció pública de la nostra acció de govern, tota l'acció pública de govern, estarà sotmesa com a criteri general i com no pot ser d'altra manera a la transparència i al rendiment de comptes. Govern i oposició partim d'aquesta necessitat. Avui s'ha expressat en aquest plenari. I, per tant, ens cal establir una nova aliança per la confiança basada en la transparència i en la regeneració democràtica. Tocarà en aquest mandat desenvolupar en profunditat les obligacions recentment establertes per l'ordenament jurídic, per la llei de transparència, però també ens cal impulsar iniciatives pròpies que vagin més enllà. Aquesta és una matèria que requereix també d'un compromís personal, perquè les lleis poden regular i poden imposar, però nosaltres, cadascun de nosaltres, hem de ser conscients que amb la nostra acció quotidiana també formem part d'aquesta vàlua. Per tant, crec que es pot resumir en una pregunta molt senzilla, que ens hem de fer tots i cadascun de nosaltres. Això que fem, ho podem explicar? Això que faig, ho puc explicar? Tan simple i tan complexa, però tan transparent com això. Aquesta línia d'acció d'una administració al servei del ciutadà és el veritable cor que fa bategar la maquinària de la Diputació i els ajuntaments als quals donem suport. La Diputació presta, doncs, serveis als ajuntaments que a mi m'agrada resumir en quatre grans àmbits: finançament, formació, assistència tècnica i tecnologia. Potser perquè ho tenim tan interioritzat, a vegades oblidem serveis que són indispensables per al nostre món local: el suport de recursos humans, la contractació, l'assistència jurídica i tècnica, la gestió de nòmines. Tots aquests serveis han de continuar mantenint-se, tots aquests serveis han de continuar perquè no en podem prescindir. També important és que aquesta casa sigui punt de trobada dels tècnics municipals, un lloc d'intercanvi de coneixement, on aquest coneixement, aquesta innovació cap al món local, es pugui també impulsar des de la posició de la Diputació de Barcelona. Finalment, vaig acabant. Els municipis són per ells mateixos, com a institucions, una estructura d'Estat. Catalunya és cada poble i cada ciutat amb la seva diversitat i la seva pluralitat. I el nou govern de la Diputació de Barcelona fa del municipalisme l'eix central i aposta perquè en un nou país els ajuntaments tinguin el reconeixement, el respecte a la seva autonomia i el finançament que pertoca com a administració més propera al ciutadà. Aquest és un govern, o serà un govern, que es fa seu el full de ruta pactat per les eleccions del 27 de setembre i el compromís d'avançar en les estructures d'Estat. Un discurs de presa de possessió serveix també per conèixer una mica més la persona i el que pensa. Espero haver deixat clares dues coses: que la política que pretenc impulsar des del govern és una política social ambiciosa per als ajuntaments i per a les persones, i també que contribuiré decididament i amb fermesa a la Catalunya lliure que desitjo. Avui, per primer cop, una dona assumeix la presidència en una institució centenària. Ho faig conscient
que formo part d'un llarg itinerari de moltes i moltes dones que han lluitat prèviament per la igualtat. Em fa particular orgull poder reivindicar la figura de Francesca Bonmeson, com ha fet el meu company Joan Carles. Ella va fundar l'any 1909 l'Institut de Cultura i la Biblioteca Popular de la Dona, un espai singular que va ser la primera biblioteca europea de dones i una de les primeres biblioteques públiques de la ciutat. Quina necessitat d'accés a la cultura, quin dret d'accés a la cultura que també teníem les dones en aquells moments. Francesca Bonmeson creia que la defensa de les dones passava precisament per oferir-los una educació que els permetés l'accés autònom al món laboral, en definitiva, empoderar-les. Hem recorregut molt camí des de llavors, no sempre de forma lineal, amb retrocessos importants com el llarg i nefast franquisme. Prova, però, de la maduresa democràtica que anem assolint està en aquesta sala, on m'acompanyen alcaldesses i regidores de les principals ciutats de Catalunya. Avui, alcaldesses, regidores, jo sóc una baula més en la cadena cap a la igualtat, però encara ens queda molt de camí per a fer, i no defallirem. Acabo la meva intervenció, de nou amb un agraïment a totes les persones que m'han donat suport i m'han fet confiança, als diputats i diputades d'aquesta corporació, a la meva família, als meus tres fills. Vinc a treballar des del primer dia amb un coneixement profund del que és la Diputació de Barcelona i de la realitat local. Poso a disposició de tots vostès tota la meva experiència i capacitat, tota la meva capacitat d'escolta, capacitat d'assumir la crítica fonamentada i capacitat d'arribar a l'entesa, i demano, simplement a canvi, respecte. Vinc amb ànim, també, d'aprendre noves formes, de desaprendre si cal per tornar a aprendre, perquè, com deia el jesuïta hindú Anthony de Melo, la por a vegades ens paralitza, ens lliga, no ens deixa ser lliures. En canvi, hem de ser capaços de poder-nos deslliurar del que hem estat per tornar a ser. Moltes gràcies i molt bon dia.